Hola. Molt bé, presentar-me. Jo sóc el responsable d'una empresa que es diu Quantum Energy. L'empresa en si, és, si la busqueu, és petitoníssima. És una sotaescala. La mesura de l'empresa no té res a veure. Avui en dia el peix gran no es menja el petit. El peix ràpid es menja el gran. Vale? I aquí us ho vindré a demostrar. Molt bé. Quantum Energy té una tecnologia d'una empresa que es diu Bosques i té dues aplicacions. Una pel tractament de l'aigua, que no veurem aquí, i una altra per l'aprofitament de tot el que són els combustibles sòlids. Amb aquest tractament, amb aquest tipus de catalitzador, que és un catalitzador que no existeix en el mercat, perquè no treballa sobre les emissions, sinó treballa directament sobre el combustible. Amb aquest catalitzador obtindrem entre un 15 i un 80% en reducció d'emissions i entre un 5 i un 20% en despesa del combustible, independentment del que sigui, independentment de l'aplicació que sigui, independentment de que sigui un motor d'un vehicle, d'un camió, o sigui una caldera d'un poliesportiu. Treballa sobretot els tipus de combustibles sòlids. La forma de treballar, això us heu d'imaginar que és un accelerador de partícules. Estem parlant de física quàntica. És un, ja sé que és una miqueta complicat d'encabir-ho, però ha estat patentat a 165 països. Això no és una entelèquia, ni és un producte que pugueu haver vist abans o que ho hagin explicat. Això no existia en aquest país fins fa dos anys que vam entrar nosaltres. La forma de funcionar és que a través d'un camp magnètic molt potent, de 1.000 gauss, un Tesla, molt controlat, amb 8 pols consecutius, positiu i negatiu, el que fem amb qualsevol tipus de combustible és disassociem, separem l'enllaç molecular entre el que és el carboni i el carboni hidrogen. Què fem amb això? Fem una acceleració de la combustió. Eliminem l'energia necessària per iniciar la combustió. O sigui, eliminem incremats i eliminem emissions. D'alguna forma, aquí tenim els dos comparatius, el que seria una combustió sense aquest tipus de catalitzador i una combustió amb el catalitzador. Com veieu, la part d'energia no alliberada és molt menor. Això vol dir que no es produeixen, en aquest cas, incremats, i no generen emissions. Tingueu en compte que aquesta data de 80% de reducció d'emissions és real, és molt fàcil de copsar. Amb un opacímetre ho podem comprovar fàcilment i sobretot en qualsevol tipus d'instal·lació. Lògicament, si és una instal·lació d'una caldera on podem ajustar l'emissió d'aire, és més senzill de veure-ho que amb un motor dièsel on el procés diari de la conducció anirà millorant aquest resultat. Si veieu també per gràfica, el que obtenim amb la reacció catalitzada és que guanyem velocitat de combustió, amb el qual evitem pèrdues energètiques. O sigui, el número de col·lisions més la fracció de les col·lisions amb energia i el factor d'orientació és el que ens dona la velocitat de reacció. És física pura. Aquí no és una qüestió de d'escoltisme. Aquests són els aparells amb diferents tamanys, amb diferents formats. El que fem passar per aquí, ho recordo que és el combustible. És igual que sigui un líquid, és igual que sigui un gasoil pesant, un GLP, és igual que sigui un gas. Es té que tindre en compte, lògicament, quina és la pressió del gas, llavors, però tot el que passi per aquí passa a ser d'un combustible a un supercombustible. I què obtenim aquest supercombustible? Una millor combustió que deriva en una baixada brutal d'emissions que ens permet llavors ajustar l'admissió d'aire i obtindre també una millora molt sostenible del consum. Beneficis del catalitzador: no requereix cap tipus de manteniment. Redueix emissions, redueix en quant a consum, en quant a estalvi directe, entre un 5 i un 20%, és eficient i no necessita cap tipus d'electricitat. I, a més, és etern.
Mali, ja ho sé que Eterna a vegades és, molt, és un àmbit molt ampli, però és un equip que pot durar 30, 40, 50 anys perquè no té cap tipus de desgast, no té cap tipus de peça, no té cap tipus de polo, no té res. El camp magnètic està creat per imants naturals, samari cobalt. Samari és un mineral de terres estranyes, n'hi ha molt poc, principalment al Japó. Aquesta companyia té, té l'exclusiva d'explotació. Però és un imant d'alta durabilitat i sense pèrdua de carga. Molt bé, aplicacions, doncs, forns, calderes, qualsevol equip que treballi amb combustible pot ser, pot ser utilitzat per aquest catalitzador amb els beneficis que us he dit. Reducció d'emissions, reducció de consum. El com funciona és molt fàcil, és més a la vora del punt d'ignició es col·loca aquest catalitzador i aleshores obtenim la reducció d'emissions de CO2, de monòxid, de diòxid, de qualsevol gas, perquè el que fem és no generar encremats. Al no generar encremats no hi ha partícules no combustionades i no hi ha emissió de gasos. Aquí veurem casos amb calderes, però evidentment també ho hem fet amb vehicles, amb flotes, amb camions, amb... últimament hem fet una, amb, una, amb un poble d'Itàlia amb els cotxes de policia, per exemple, per reduir les emissions. Com es veu, millorem el que és la combustió de flama i poc més, el que queda ja és repetir les, els estalvis que podem generar i ajustar el temps que ja ve. Gràcies. De res, a tu. Moltíssimes gràcies.